jornada de voluntariat per netejar de vegetació allà on excavarem properament el mes de juliol a Sant Forners. Jo, un agraïment molt gros a tots els voluntaris i voluntàries que han hagut avui de matí estan nosaltres, que són bastants, les arqueòlogues, na Lara, na Cristina i na Paula, i com no, també, com sempre, a l'agrupació de protecció civil, que en qualsevol moment està disposada a ajudar-nos a donar mà en tot el que faci falta. A tots ells moltes gràcies i vos convidam el mes de juliol a venir a visitar les excavacions noves de Sant Forners. Hola, bon dia. Mira, som en Bernat de Protecció Civil i hem vingut a donar una mà a aquesta gent tan meravellosa per fer la neteja que han de començar l'excavació. Bé, i nosaltres sempre estem a punt per tot, tant si hi ha incendis com per donar una mà en el que sigui.